Els primers anys del segle XX van significar per al cinema l'inici d'un camí incert que el portaria des de les barraques itinerants de les fires i els cafès modernistes fins a les primeres sales estables de cinema i el convertiria en el més important i influent espectacle del seu temps. L'any 1906, i encara no amb una dècada d'existència, la implantació del cinema en la vida ciutadana era ja un fet indiscutible i, com a la resta del món, el nou mitjà a casa nostra de seguida es va revelar com una incipient indústria. Fou un grup de joves, als quals es podria qualificar d'aventurers, que, tant a nivell econòmic com pel fet d'expressar-se en un llenguatge nou, van fer possible una nova mirada als països catalans, tot establint, malgrat la forta competència estrangera, les bases d'una indústria pròpia. L'època compresa entre 1906 i 1913 és un període de noms propis, el món dels pioners. Una valoració del període que comença l'any 1906 ens hauria de servir per adonar-nos-en que encara no ha arribat el moment de que existeixi pròpiament dita una indústria cinematogràfica. Això que igualment arriba a molts altres països d'Europa, en el nostre país té una lògica perquè partim d'unes bases, d'un background tecnològic bastant precari i perquè, a més, tampoc existeix un entorn industrial realment modernitzat. Ara, això no vol dir que aquests pioners no fessin un esforç i superessin en bona part l'estadi merament artesanal. Fructuós Gelabert sintetitza i exemplifica la figura del pioner en totes les seves dimensions. Realitzador, productor, operador de càmera, guionista, precursor i inventor, aquest fill d'ebenista és sens dubte el pare de la cinematografia dels països catalans, no només per ser-ne un dels primers impulsors, sinó també per la seva dedicació fidel al llarg de tota una vida a la idea d'un cinema català propi i innovador. Ell era d'ofici ebenista i fins i tot havia fet algunes petites escultures per encàrrec molt interessants. Era ebenista com el seu pare. I quan va començar la fotografia a Catalunya, es va sentir molt atret ja per la imatge. Ell era un home sempre preocupat per la imatge. Li van encarregar algunes màquines fotogràfiques com a ebenista i les va fer perfectes. I des de llavors, degut a algunes amistats seves i algun d'aquests clients, entre ells un tal Biosca, va començar a pensar en el cinema. I llavors ell va passar de la fotografia a la fotografia animada, que aquesta és en realitat l'origen de tots els nostres pioners, perquè el cine al començament era o bé el que en deien fotografies animades o en deien vistes naturals. En Gelabert en va dir vistes naturals, que eren documentals, reportatges molt breus sobre geografia, sobre localitzacions de prop de Catalunya. Gelabert va fer quasi 150 pel·lícules i d'aquestes 140 estan classificades, però segur que en va fer més. I d'aquestes 140 o 150 pel·lícules n'hi devia haver 120 que eren tots documentals o això que us deia, vistes animades. La gran preocupació del Gelabert és que ell estava segur que havia inventat el cinema en relleu. I no és així. Ell ho explicava, m'ho va explicar a mi moltes vegades. Un dia estava filmant un documental de Montserrat i quan anava amb la càmera posada al davant del cremallera
va filmar uns planos mentre el cremallera, mentre el tren estava en moviment funicular. I llavors, quan ho va revelar, quan va sortir la pel·lícula ja revelada, va notar que hi havia una sensació de relleu. I això ja el va tenir preocupat tota la seva vida. Estava segur que allò era el cine en relleu, i no era. Era d'aquest traqueteig em va sortir com una mena de sensació de profundària, de fundària o de profunditat de camp, però no de relleu. Ara ell va continuar experimentant i va fer una màquina especial al final, una màquina de cine en relleu que portava era en realitat una màquina doble i que no la va veure ningú només que els seus fills. Se'n van fer unes proves que van fracassar a la sala Parés. Ell, i a mi m'ho deia, al final encara no està del tot, però estic aconseguint el relleu. I va filmar uns plànols d'una cadira, que jo els he tingut a la mà, que eren els únics plànols amb els quals ell experimentava amb la sensació aquesta de les dues càmeres del moviment del passar de l'un a l'altre lloc. A més de documentals i noticiaris d'actualitat, Fructuós Gelabert va realitzar pel·lícules de ficció i adaptacions literàries com Terra Baixa, l'any 1907, i Maria Rosa, el 1908, totes dues basades en les obres homònimes d'Àngel Guimerà, i que van constituir dos petits èxits de públic d'una de les primeres productores catalanes que van sorgir com a tals, la Films Barcelona, creada l'any 1906. Quant a la temàtica de les seves pel·lícules de ficció, o dit en el terme que ja es començava a aplicar en cinema, els gèneres, Fructuós Gelabert va realitzar sobretot melodrames, que de seguida es van convertir en un dels gèneres preferits del públic. N'és una bona mostra aquest fragment de la pel·lícula Amor que mata, dirigida conjuntament amb Joan Maria Codina l'any 1908. La Dolores, pel·lícula en la qual Fructuós Gelabert va compartir la direcció amb l'actor Enric Jiménez, s'inclou en el gènere del drama costumista. La Dolores, Amor que mata i molt poques pel·lícules més constitueixen el valuós, tot i que petit, llegat que es conserva de l'extensa filmografia de Gelabert. Nascut a Terol i instal·lat a París, on va treballar amb Georges Méliès i els germans Pathé, Segundo de Chaumont va residir a temporades a Barcelona, on va ser representant de la casa francesa Pathé i va realitzar nombrosos films abans de traslladar-se definitivament a Itàlia el 1912. Com tots els altres realitzadors de l'època, Chaumont va treballar en el camp del documental, de costos reduïts i gran demanda, així com en el cinema còmic. Però si l'hem de recordar, serà fonamentalment com un gran creador de cinema fantàstic. En aquest sentit, la seva gran aportació al nostre cinema va ser l'elaboració de tot un seguit de pel·lícules fantàstiques on utilitzava trucatges, fotogrames acolorits, moviment de complexos decorats, elements pirotècnics i múltiples recursos que ens el presenten com un gran creador i innovador del llenguatge cinematogràfic.
Albert Marro es va iniciar en el cinema als darrers anys del segle XIX com a empresari d'una barraca itinerant. Més endavant va ser representant de la Casa Pater i va arribar a treballar com a operador de càmera amb Segundo de Chomón, per acabar muntant la seva pròpia productora, la Hispano Films, el 1906. La Hispano es va caracteritzar pel sentit comercial de la seva producció, amb noticiaris, melodrames realistes d'ambientació burgesa o adaptacions literàries com foren Locura de amor, de Manuel Tamayo, o Don Juan Tenorio, de José de Zorrilla. En el període comprès entre el 1906 i el 1913, la Hispano va produir un important nombre de pel·lícules, tot fent front a la dura competència que representaven les distribucions de cases com les franceses Pater i Gaumont. Aquesta forta competència, que va obligar altres productores a tancar, va debilitar però no enfonsar Albert Marro i la seva productora, que va poder sobreviure gràcies al seu sentit comercial i a la qualitat dels seus films. Entre les produccions de la Hispano Films també trobem drames històrics, com és el cas de la pel·lícula Don Pedro el Cruel. Ricard de Baños, un antic fotògraf que va aprendre el nou ofici del cinema com a ajudant d'operador a la Casa Gaumont de París, encarna la figura del realitzador si es compara amb Albert Marro, que encarnaria la del productor. Tots dos junts van crear per a la Hispano Films, a més de nombrosos noticiaris i documentals, com fou la interessant sèrie sobre la Guerra del Marroc, diversos melodrames realistes i recreacions de clàssics literaris coneguts amb el nom de films d'art. Aquestes pel·lícules, de més alt pressupost i ambició artística, volien combatre el qualificatiu d'espectacle ínfim que aplicaven al cinema els intel·lectuals detractors d'aquesta nova sensació de masses. En el catàleg de les pel·lícules que s'han conservat de la Hispano Films, totes elles dirigides per Ricard de Baños i produïdes per Albert Marro, trobem Carmen o la hija del bandido, interessant pel·lícula de tall històrico-romàntic. Hi abunden les imatges d'exteriors i s'hi incorporen nous recursos propis del llenguatge cinematogràfic, com per exemple un major sentit dinàmic, aconseguit mitjançant un muntatge dividit en seqüències amb una gran diversitat de plans.
Ramon de Baños va començar en el cinema com a ajudant de laboratori i operador en pel·lícules del seu germà Ricard. Excel·lent càmera de fecundíssima vida professional, tant al seu país com al Brasil, on va viure una etapa de la seva vida, se'l pot considerar sense cap mena de dubte com un dels pioners no només dels països catalans, sinó també del cinema a Amèrica Llatina. D'aquesta primera època, la pel·lícula per la qual Ramon de Baños serà sempre recordat és el valuós document que constitueix Barcelona en tramvia, rodada el 1909. Que és un documental fantàstic, perquè, clar, és més cinemàtic no pot ser, no? És posar una càmera sobre un tramvia, que és el travelling, no? I fer i recórrer tota la ciutat a sobre d'un tramvia i sobretot, vist ara, és el document, és a dir, el valor del document, no? De poder veure les Rambles, la plaça Catalunya, el Passeig de Gràcia, el carrer Salmerón, no? El Gran de Gràcia, fins a la República Argentina i tot això, no? Clar, això és un document, però a més té la gràcia, no?, de que està posat a sobre de rodes, no? I el cine i el travelling, doncs, són idees pràcticament estan unides, no? Per això el tren és tan cinematogràfic, no? Per posar una càmera sobre un tramvia i veure la ciutat, doncs clar, és tan senzill però al mateix temps tan ric, no?, el resultat d'això, no? I que és una de les pel·lícules que més m'agrada veure, no? La meva vida és el meu taller, que és també el meu refugi, fàbrica i laboratori, tot d'una peça. Aquí hi han les meves màquines fotogràfiques, les meves ampliadores, els meus trucatges. I sobretot, aquí hi han les meves càmeres, que tantes coses m'han ensenyat i que, sense elles, jo no seria res. Perquè, per sobre de tot, sóc un càmera, i ho dic amb orgull. Joan Maria Codina va treballar com a director artístic en diverses pel·lícules de Fructuós Gelabert, tasca que va alternar amb la seva carrera independent com a realitzador. Joan Maria Codina també va fer incursions en els anomenats films d'art de la mà del seu mentor, mestre i competidor Gelabert, tot adaptant clàssics de la dramatúrgia catalana. Són fruit d'aquesta col·laboració amb melodrames com Lucha de Corazones, una nova versió de Maria Rosa d'Àngel Guimerà. Àngel García Cardona va treballar a València per al productor Antoni Cuesta, de Cuesta Films, la més gran productora valenciana de l'època, creada l'any 1905. Com tots els seus contemporanis, es dedicà al documental. Malgrat la seva especialització en el tema taurí, reflectia altres aspectes molt interessants de la vida de la València del seu temps. Àngel García Cardona també és autor de melodrames realistes com El ciego de la aldea, pel·lícula de 1906. En aquest film, a partir d'un acurat sentit del muntatge, és interessant fer notar l'alternança de vistes interiors i exteriors.
Mentre en les primeres destaca el realisme força contingut, en les segones és notable el primitivisme escenogràfic, així com un augment de la gesticulació de l'actor. La diferència en el virat o tintat en color, pràctica habitual en les pel·lícules de l'època, accentua encara més el contrast entre preses d'interior i d'exterior. Àngel García Cardona va destacar a més com a realitzador de cinema còmic, un dels gèneres preferits pel públic i que no solia mai faltar en la programació de totes les sales. A aquest gènere pertany Benítez quiere ser torero, dirigida per ell el 1909 per a la productora Cuesta Films. A les Illes va ser Josep Trujol, fotògraf professional, el pioner del cinema balear, tot produint, filmant i exhibint les seves pròpies pel·lícules. El paisatge és el motiu recurrent que defineix la seva filmografia, cosa que converteix la seva obra en un valuós llegat documental. Fins
Fins aquí hem fet un recorregut per la vida i l'obra dels més importants pioners del nostre cinema. I en podríem citar alguns més, com Baltasar Abadal, Antoni de Tramulles o Josep Gaspar. A tots els uneix l'esperit d'aventura, la seva aposta per crear un cinema propi enfront de la creixent competència del cinema estranger i de les constants crítiques de la intel·lectualitat, l'Església i els poders públics. Bé, és que en realitat tots són gent improvisada. Els uns, molt pocs, venen del camp de la fotografia, d'altres venen d'altres camps del treball manual i pròpiament artistes en aquest període no n'hi ha. S'improvisen artistes i fins i tot jo diria que a vegades no tenen ni voluntat artística. Ells tenen una dèria per la fotografia en moviment i és el que utilitzen. Les procedències són diverses, però en el que sí que coincidim en tots els casos és que són gent d'extracció popular. No hi ha intel·lectuals, ni hi ha grans figures de l'art, són pur i simplement gent que està adquirint l'ofici mentre el practica. Amb ells, o al voltant de la figura d'algun d'aquests pioners, van sorgir també les primeres productores, si bé l'assentament d'una indústria pròpia com a tal i alhora la gran ocasió de crear un cinema nacional no es donaran fins al període immediatament posterior. L'important volum de pel·lícules de ficció i sobretot de documentals que van produir seran les bases d'aquest futur.